Ferrer. Catalana Occident. Moventis. Eurofragans. I HP. Patrocinadors globals de la Festa Major de Sant Cugat. I la Festa Major també hi ha espai per l'esport. Concretament estem en aquest torneig tant de pàdel com de futbol 7 que s'organitza aquí en el CEM Jaume Tubau, i estic amb Rafa Rodríguez, que és director d'aquests dos tornejos. Com estan anant? A veure, de moment estan anant molt bé, no hi ha cap mena de problemes, està funcionant molt bé. La gent de moment està contenta, alguna petita queixa, però és normal en qualsevol torneig. Però molt bé, estem molt contents de com està funcionant tot. Explica'ns ara mateix com està el torneig de pàdel. A veure, ara el torneig de pàdel estan jugant els grups masculins. Aquest matí a les 9 han començat el grup femení. Han jugat 3 partits i ara a la tarda tornen a jugar 2 partits més i les semifinals i finals. Quants participants n'hi ha? 10 parelles masculines i 8 femenines. I després en el torneig de futbol n'hi ha 5 equips i hem fet una lligueta. Acabarem al migdia perquè així a la tarda poden gaudir de la festa. Està emocionant la lligueta? Bueno, no, n'hi ha 2 equips molt clars que seran els que es jugaran qui guanyarà. Quants participants més o menys en el torneig de futbol? De participants, nosaltres hem calculat unes 50-60 persones, més o menys. Quin és l'objectiu també d'aquests dos tornejos en Festa Major? A veure, és molt lúdic, val? Nosaltres ho fem perquè l'activitat estigui ja arrelada a la festa i ha funcionat els últims anys, ens ha costat una miqueta aquest any acabar d'arrencar, però bueno, ha funcionat i la gent s'ha apuntat. Com dèiem al principi, a l'inici d'aquesta petita entrevista, també la Festa Major també hi ha esport, eh? No solament és música, és cultura, és activitats per la família, pels infants, sinó també hi ha espai per, en aquest cas, per l'esport, pel futbol i pel pàdel. Sí, totalment. I més activitats que n'hi ha al municipi, temes esportives. Avui en deien que n'hi havia 10 activitats esportives i dius, pues, això és bo, és com diem, salut. Rafa, moltíssimes gràcies. Esperem a dir que guanyi el millor, però l'important és participar. Sí, i tant. És el més important. Doncs moltes gràcies. Gràcies a tu. Never gonna be the same. Everywhere.